Bé, aquest tipus de trobades, de reunions, d'intercanvi d'opinió que veieu en aquestes imatges, avui això és a Tordera, això acostumem a fer-ho una mica per tot arreu del país. És allò de, si m'ho permeteu amb aquesta expressió, no? És ficar-se o entrar a la sala d'estar de les llars de Catalunya, de les cases de Catalunya, i procurem fer-ho, a més a més, molta gent de Convergència i Unió, que és una manera distesa i al mateix temps molt directa, molt de tu a tu, de tenir una relació amb la gent, no? Jo crec que les persones que fem política, que estem al front dels projectes del país, aquestes persones hem de tenir un contacte molt directe amb la gent, perquè és l'única manera de saber què passa, de saber quins problemes hi ha en un lloc, en uns altres, en aquests sectors, en aquells altres, en aquests nivells de població, en aquests altres, etc. No? Això només es pot fer amb aquest contacte molt arran de terra, amb aquest contacte molt de tu a tu amb la gent. No? I això és el que fem per tot Catalunya. Jo crec que això s'agraeix per part de la gent que hi assisteix. Nosaltres també estem agraïts perquè escoltem moltes coses, ens fem càrrec de moltes coses, i això vol dir que després, quan hem de prendre decisions, tenim una base de coneixement que no tindríem si no féssim això d'anar a les llars, anar directament en el menjador, a la sala d'estar de moltes cases del nostre país. És el que procurem fer i estic segur que això, a més, donarà un bon resultat, en el sentit que molta gent apreciarà que aquest tipus de contacte és el que molta gent aspira també a tenir amb els seus representants, els que després presenten eleccions i demanen el vot. Aquests després també han d'anar a complir a les cases, a parlar amb la gent, a escoltar molt i a partir d'aquí tenir aquest coneixement tan directe de la realitat del nostre país.